A la Rambla volem anar una miqueta més enllà del que tothom ha vist i del que s'ha parlat, de la reunió entre Mas i Rajoy, i per aquesta raó avui tenim el plaer de convidar al programa a la Marta Albaladejo, que és una autèntica... Vicent, que se't sent, silenci, que teniu els micros oberts. Marta, què tal? Benvinguda. No callen ni sota l'aigua, eh? Posa't aquí, sisplau, Marta. Que és una autèntica experta en comunicació no verbal i que, a més, el que volem és que expliquis a l'audiència de la Rambla que cada vegada és més... Gonzalo, silenci, sisplau. Cada vegada és més. Que cada vegada és més. Ho veus, eh? Van una mica a la seva, eh? Sí, sí. Que ens expliquis exactament, segons el teu prisma professional, què podem extreure del posat de la química que hi havia entre Rajoy i Mas avui a la Moncloa aquest matí. Sí. Si és que hi ha alguna cosa, diguem, no sé, això que diuen de la gestualitat, de si s'aixeca més la cara o es baixa, si es pleguen els braços o no. I per això estem veient ja les imatges primeres, en aquest sentit. Marta, si vols col·locar una mica més cap endarrere, millor. No, cap aquí darrere, perquè des d'aquí ens ho pots anar assenyalant. Jo, d'entrada, t'he de dir que només veig el senyor Mas molt seriós. El veig seriós, jo també, sí. Sí, sí. De totes maneres, aquí ja s'han trobat. Potser el més interessant és abans d'aquesta trobada, no? Veure com arriben un al territori de l'altre. Mentre puja, vols dir, les escales? Ah, exacte. Les anirem veient i tu em vulguis parar el vídeo, ho dius directament. Aquí, per exemple? Sí, aquí veiem que Rajoy surt i espera que arribi Mas i veiem, has vist, que ell s'avança ràpidament, el Rajoy s'avança a donar-li la mà i està marcant la seva superioritat. Estem en el meu territori i està fent una demostració de... De poder? Sí, podríem dir de poder. D'aquí m'avanço jo i bé, en Mas el que fa és seguir-ho. Correcte. Seguir-ho i bé, no amb la... Aquí en Rajoy ens fa un somriure, no sé, no podem mirar molt bé si és un somriure autèntic o no, a vegades els somriures no són autèntics, però es fa ja un somriure i en canvi no veiem l'equivalent somriure de Mas. Però tu veient aquestes imatges, Marta, ets capaç de dir si denotes que un d'ells tingui més força per sobre de l'altre o no? No, si un té més força per sobre de l'altre, no. El que sí que hem vist en Rajoy és que estaven a l'escenari i ell s'ho havia pogut preparar bé. O sigui, en Rajoy, clar, també les imatges estan enfocades des del punt de vista que veiem Rajoy, no estan la càmera dins i veient el Mas com surt del cotxe, no? Però tal com es veu Rajoy, la manera de caminar, tot això ell s'ho podia haver estudiat. I en quant a receptivitat? I està actiu, està molt actiu. Queda clar. En quant a receptivitat, aquí no veiem res, veiem un somriure, que podria ser un somriure fals, i no veiem una gran receptivitat. Em sap greu que ara se'ns ha passat aquest moment, no sé si... Quan entra, a veure si... Ara el veurem de seguida, perquè es tornen a donar la mà, penso, aquí al cap d'uns segons. Es donen la volta i entren els dos junts. No entren així molt de cantó, sinó que entren cadascú en el seu lloc, en paral·lel, i a veure si veiem ara quan... De seguida, aquí, Marta. Veus com l'agafa? L'agafa així. No? Tu què et semblaria si l'agafo així? Sí, com si m'estiguessis guiant una mica, no? Com si t'estigués guiant, com si fossis el meu fill. Sí, fes bondat, no? O imagina't la teva parella que t'agafi, et porti així. Sí, ho fa, a vegades ho fa. Doncs a tu que t'agrada o no t'agrada? És com, ai, què passa com m'estan portant, no? Clar, si un mana pot fer això. No hem vist en Mas fer això, portant Rajoy així, no? Això era fora, Marta. Això era fora. Anem a dintre, perquè a vegades és on es desenvolupen les converses, en aquest sentit. Què estem veient aquí? Veiem aquí... Clar, aquest és el fragment que veiem, no sabem més tros. Aquí, aquesta expressió així és una expressió avaluadora. Per exemple, els professors que veuen un examen dels seus alumnes poden fer una expressió així. O estem davant d'un dubte, que estem fent una negociació i no sabem si acceptarem aquest preu o no, podem fer aquests signes així, aquesta posició d'avaluació. En aquest fragment, que és el que hem analitzat, no es veu una posició equivalent en Rajoy. Això no ho veiem. Clar, no sabem, no tenim filmades les 2 hores i mitja, no? No ho sé. Aquí no es veu cap avaluació. Ell està explicant el que està explicant. Els dos amb les cames creuades, també, cal dir-ho, Els dos amb les cames creuades. Això és una cosa que no sé si té gaire... Hi ha una tendència natural a convergir cap a
perdó per la paraula, però convergir cap a la posició de l'altre. Per quina paraula demanes perdó? De la convergència. Perquè no té res a veure, no? Vull dir que ho fa tothom, no? Queda clar. Però... El què? La convergir o el de creuar les... Home, que és broma, això. Convergir. Convergir. No sabem qui dels dos estava primer amb les cames d'una manera i, sí, clar, no sabem això en quin punt és. El que et garanteixo, Marta, i jo no sóc un expert, és que cap dels dos ha somrigut avui. Cap dels dos. I, en canvi, és cert que l'altra vegada que s'havien trobat en aquest mateix lloc a la Moncloa sí que respiraven una miqueta millor. El Mas clarament no somriu. En Rajoy fa aquest somriure inicial, però que també podria ser un somriure McDonald's. Sí, fixa't en això. Què vol dir, per exemple, si és que vol dir alguna cosa aquest joc de mans i de dits que Rajoy... Això, per exemple. A veure, que veig que és l'únic que les té creuades. Fixa't que, a més, els càmeres ho enfoquen especialment, no? Tots els gestos que fem de tocar-nos són gestos que són per donar-nos tranquil·litat, no? Així com quan hem vist sortir Rajoy, estava caminant, ell donant una imatge de molt dinamisme, de molta seguretat, agafant per aquí, no? I aquí, això és una cosa que tu et pots preparar, perquè tu pots preparar-te, és com quan tu fas una conferència o dius el primer minut del programa, pots tenir estudiat i escrit, no? En canvi, el que passa després, doncs no tant, no? Segur que això no és un gest preparat, no? No passa res. Les persones a vegades podem estar en una situació de tensió i t'agafes, o a vegades dius, ai, quin ensurt, i et toques, i ens tranquil·litzes, un gest tranquil·litzador, no? Perfecte. El que també veiem en aquest gest és que ell hi ha una mà que amb una mà tapa l'altra mà i amb la mà que està tapada fa com una cosa estranya que no sabem què és, que vés a saber, pot estar jugant amb l'anell, no? El que passa que en una interacció entre dues persones, això més aviat és una cosa que ens transmetria desconfiança, o sigui, a qui ho veu, no que el Rajoy està desconfiant, no? Sinó qui veu això no li transmetria confiança. Per tant, a Mas no li hagués retransmès confiança, en aquest cas Rajoy. Clar, això, o a qualsevol de nosaltres, no a Mas, no? Perquè això actuem instintivament. La comunicació no verbal passa per l'inconscient, no? Molt bé. Marta Albaladejo, m'ha estat un plaer. Ah, sí? Molt bé. Igualment. Clara i directa. No sé si donar-te la mà, fer-te dos petons, perquè clar, vosaltres ho llegiu tot això. Tu ja ho has fet, tu no te n'has adonat, és l'inconscient. És veritat, això és perquè tu també emanes alguna cosa que fa que la gent et vulgui donar petons. Gràcies per ser amb nosaltres, de veritat. Moltes gràcies. Fem a la Rambla una brevíssima pausa i tornem de seguida perquè encara ens queden, tot i que ens queden pocs minuts de programa, moltes coses a debatre. Fins ara mateix. Gràcies, Marta.